Cada 15 dies entrem a consulta. De fet, això ho fem acompanyats del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. I avui el que volem fer nosaltres aquí al programa és avançar-nos a una commemoració del dia 14 de juny, és a dir, de la setmana que ve, en què es celebra el Dia Mundial del Donant de Sang. Per aquest motiu, avui comparteix una estona amb nosaltres el doctor Albert Soley, que és el director del Banc de Sang i Teixits a Tarragona i les Terres de l'Ebre. Doctor Soley, molt bona tarda i benvingut. Hola, bona tarda. Avui parlem de donacions de sang, de donacions de plasma. Ara, de seguida, aprofundirem en aquesta qüestió, posarem els punts damunt les is i alhora també animarem a tota l'audiència que cada tarda sintonitza la seva emissora de proximitat a fer aquesta donació altruista, que, insistim, fa molta falta i de vegades no en som prou conscients. I jo li volia preguntar, doctor, per començar, per què ens ho mirem amb una mica de reticència o amb certa distància, això de anar a donar sang? Bueno, depèn de la persona, no? Hi ha gent que és més reticent que d'altres. És cert que la por a les agulles és una tradició, no? Sembla que això que et punxin no ve de gust i jo entenc que hi ha gent que li costa. Però realment, un cop superes això, menys que sigui una fòbia impossible, jo recomano a molta gent que al final ho agraeixen i se senten com que han fet una cosa bona i surten generalment molt contents de vindre a donar. Cada cop que parlem amb vostès, amb el Banc de Sang i Teixits, al nostre territori, de fet, en moltes ocasions ho fem amb la doctora Núria Vilanova, preguntem per en quin estat es troben les reserves. A dia d'avui, doctor, podem estar tranquils? Ara mateix estem en unes reserves més o menys de 6 dies, que és unes reserves, podríem dir, normals. El que passa és que s'està acostant l'estiu i a l'estiu sabem que segur que baixaran, perquè a l'estiu la gent canvia d'hàbits i el donant de sang és una persona d'hàbits, normalment. I a l'arribar a l'estiu la gent canvia d'hàbits i baixen sempre les donacions. És el normal i habitual. I, per tant, no podem estar tranquils. A part, tenint en compte que la sang caduca. Tota donació de sang s'ha d'haver transfós al cap de 2 mesos perquè la sang caduca. Per tant, la necessitat de sang és totalment constant. Per tant, convé ara fer incidència en què a les portes de l'estiu fan falta aquestes donacions. Entenc, però que, ostres, no s'hauria de llançar ara mateix tothom qui ens escolta a fer les seves donacions, sinó que això per anar bé hauria de ser esglaonat, no?, al llarg de les setmanes. Efectivament, a nosaltres no. Allò que fan a vegades les crides perquè hi ha hagut algun tipus d'accident de trànsit molt catastròfic en què tothom ve a donar sang massivament, òbviament que va bé. Però el que va bé de veritat, és fer de formigueta, no? I ser constant i anar donant sovint, perquè el que necessitem nosaltres és una donació constant i que no se'ns oblidi mai, podríem dir. Salvant les distàncies, es tractaria de fidelitzar la clientela. Això mateix, fidelitzar el donant. ho diem així també nosaltres. Sí, sí. Arribarà l'estiu? I haurem de fer aquell crit d'alerta també nosaltres, com a mitjans amb vocació de servei, ens llancem, no?, a fer aquest recordatori, però l'experiència els diu que, malgrat se'n parli molt i siguem conscients que a l'estiu minven aquestes donacions, creuen que aquest 2023 s'haurà de tornar a fer aquella crida habitual dels mesos de juliol i agost? Ara mateix no t'ho sé dir. És cert que hi ha anys que cal més. Sempre es fa una mica de crida. Una mica de sempre es fa, perquè sabem que si no es fa, no arribarem. Però és cert que hi ha anys en què, per bé, les coses no van tan bé com altres anys, hem de fer una crida més important. Jo, si hagués d'apostar, m'agradaria que fos un any normal, però no ho sabrem fins que hi arribem. En un any normal vol dir que no l'han de fer, aquesta crida? Que fem una mica de crida. O sigui, sempre fem una miqueta de crida al principi de l'estiu i al principi de l'agost, però no una crida massiva de dir és que si no veniu a donar sang, no anirà a l'hospital. Això ho fem només en molt comptades ocasions, perquè si ho fessin gaire sovint, al final la gent se'n cansaria. Hem d'anar a buscar molt concret el moment en què ho fem perquè la gent respongui. Com han anat els últims anys, doctor? Perquè la crisi sanitària de la Covid-19 segur que ha afectat també en el nombre de donants la periodicitat en què aquests assisteixen a una de les unitats mòbils que vostès disposen o bé també als centres hospitalaris. Ens vam trobar una situació molt especial en la pandèmia perquè tots ens esperàvem que tots tancats a casa, ningú donarà sang, tindrem aquí una crisi molt gran. Doncs no. En plena pandèmia va ser quan més donants vam tenir. En vam tenir moltíssims.
possiblement també tingués a veure en què els donants de sang tenien permís per sortir de casa. I això ajuda. Això va fer que tinguessin les reserves molt bé, les van tindre molt bé, i durant l'any 2020 vam anar bé. És cert que després del 2021 el contrari es va passar al revés. Va haver una miqueta d'efecte rebot i ens vam tindre més problemes, i sí que va ser més dur el 21-22. I aquest any crec que hem recuperat una miqueta i estem tranquils, però com calma tensa, no? Perquè mai podem estar tranquils amb el tema de donació de sang, perquè, com dic, és formigueta constant, en necessitem sempre. Què passaria si el banc de sang i teixits es quedés amb les reserves baixes? Suposo que no s'hi ha arribat mai a zero, però hi hauria la possibilitat, o això pot passar, que no se sàpiga com actuar i com fer front a l'emergència de cada moment? I si passés, ara ens explica ell l'experiència o el que vostè conegui, però si això ha passat, i si passés a dia d'avui, com es respondria? És a dir, arribaria sang d'un altre punt de l'estat, per exemple, com sí que passa en el cas d'òrgans? Ara també en parlarem de donacions d'òrgans. Bé, he de dir que amb la sang no ens ha passat mai, però sí que ens ha passat amb altres coses. Per exemple, els hemoderivats, que parlarem amb el plasma. Amb la sang no ha passat mai, i a veure, òbviament, si en algun moment ens trobéssim sense falta de sang, doncs potser hauríem d'anar a buscar fora. De fet, a nosaltres ens ha passat que ens han demanat sang d'altres comunitats autònomes perquè alguna comunitat en algun moment els hi ha faltat sang. Des que jo estic al banc de sang no ha passat mai. I espero que no passi mai, creu els dits, i que no passi mai. Però, com dic, amb altres coses sí que ens ha passat. Perquè vostès funcionen amb que el banc de sang és un de sol. És a dir, la sang que recull la demarcació de Tarragona es concentra en un punt i des d'aquí surt cap als llocs on aquesta sang es demanda. Perquè, diguem, banc de sang i teixits a les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre no vol dir que disposem d'una sang exclusivament per la gent del nostre territori. No, efectivament. Està centralitzat a Barcelona, és tot Catalunya. O sigui, qualsevol donació de sang que es faci a un lloc de Catalunya, a la seva sang anirà a la central que tenim al Poblenou a Barcelona, i allà es centrifugarà la sang, es separaran els seus components, la sang, el plasma, les plaquetes, i després es distribuirà als hospitals de tot Catalunya. De fet, una iniciativa que té el banc de sang que ha agradat molt és que quan la bossa de sang surt del banc de sang per anar a l'hospital, el donant de sang moltes vegades rep que sàpigues que la teva sang està anant a l'hospital de tal lloc, i perquè vegin que realment la seva donació està sent útil. Per tant, aquesta sang té noms i cognoms, i això es manté fins al final del cicle, fins que la rep un pacient. Sí, òbviament és anònim pel pacient i per al metge que la posa, però el banc de sang sempre ha de saber d'on té la sang per si hi hagués algun problema poder buscar on ha pogut començar. Doctor, quan s'utilitzen aquestes bosses de sang que vostès recullen? Perquè ara ho deia, està molt bé de fer la crida perquè hi hagi donants, està molt bé que aquest donant rebi el missatge i sigui conscient que la sang serà utilitzada, però quines aplicacions tenen a la pràctica aquestes bosses? Les més habituals són... la més coneguda és la típica de l'accident de trànsit, no? Que tothom pensa, algú té un accident de trànsit, perd sang, doncs transfondre sang. Però, sincerament, no és la més habitual. Les dues més habituals són, una, els quiròfans. Un pacient que entra en un quiròfan perd sang, doncs després de l'operació, normalment, potser abans, si va molt malament, doncs requereix sang perquè l'operació pugui acabar-se o pugui tindre garanties. I l'altre són pacients crònics, pacients que tenen malalties que els provoca anèmia, que l'anèmia no deixa de ser falta de sang, i aquesta anèmia és crònica i és tan forta que si no li transfonguéssim es podria acabar morint de la pròpia anèmia. I, per tant, els hem de transfondre per evitar que puguin seguir amb nosaltres. Ara vostè parlava de la sang, però ha afegit un altre tema, que són els derivats. Jo he mig insinuat al principi, amb desconeixement de causa total, que per això l'hem convidat avui a vostè, el plasma. Cada cop sentim més això també, no? Podem inscriure'ns quan aquelles unitats mòbils fan parada en els nostres municipis o quan se cedeix des de l'Ajuntament de torn un local perquè es pugui fer aquesta donació. Se'ns demana que especifiquem si és donació de sang o si és donació de plasma o de sang i de plasma. Realment, què és el que podem donar? I per què parlem de plasma? Quin procediment hi ha en aquest cas? Ui, veig moltes preguntes. Què podem donar? Podem donar més coses, que sang i plasma es pot donar a donació de medula òssia, llet materna... Anem al plasma, però...
La donació de plasma és el plasma no deixa de ser el líquid que té la sang. Val? És aquest líquid groguenc que dintre el que té són sobretot proteïnes. I aquestes proteïnes són molt necessàries per poder fer medicaments que molts pacients necessiten. Val? En concret, hi ha un medicament que es diu les immunoglobulines que molts pacients necessiten i necessiten en quantitats molt, molt, molt grans. De forma que aquí a Catalunya no són capaços de crear-les ara mateix i les hem de comprar a l'estranger. Que és el que he dit abans, que havíem tingut problemes de subministres, perquè quan va arribar la pandèmia aquí sí que ens vam tindre un problema, perquè a l'estranger van començar a ficar problemes en subministrar-nos immunoglobulines. I l'única solució que va haver-hi en aquella època va ser limitar aquestes immunoglobulines als pacients que més ho necessitessin. I potser va haver algun pacient que no les va rebre i les hauria pogut rebre. O sigui que alguna vegada sí que hi hem tingut problemes d'alguna manera. Això és el que es fa en una donació de plasma, serveix per, sí. Per això. Tinc entès que són donacions més llargues, és a dir, que quan especifiquem si volem fer una donació de sang o de plasma, hem de tenir en compte també el temps que ens estarem a la camilla. En aquest cas, doncs, perquè hi ha un procés d'extracció i després d'introducció novament. Això mateix. La donació de plasma és extreure la sang, la passem per una màquina que separa els components i retornem la xitxa, podríem dir, a les cèl·lules, els glòbuls vermells, els retornem al donant i només ens quedem el líquid. I això fa que haguem de fer diversos cicles, que en diem, i més o menys la donació, mentre que la donació de sang amb 15 minuts ets fora, amb la donació de plasma doncs són 45 minuts o por ahí. És més lent. Ara, com a avantatge té, en què com que més traguem líquid, doncs els efectes secundaris són menors, si n'hi han. De fet, podries arribar a donar plasma cada 15 dies, cosa que la sang només pots donar 3 vegades si ets dona o 4 vegades si ets home a l'any. Anem a l'alça també en la donació de plasma? Almenys tinc la sensació que nosaltres, els mitjans de comunicació, cada cop en parlem més. No sé, suposo que això també és fruit de les campanyes que vostès impulsen. Sí, i això és el que m'agrada que em diguis, que en parlem més, perquè és que vull que se'n parli més, volem que se'n parli més, perquè per això que he dit, o sigui, ens vam donar compte del gran problema que teníem amb els hemoderivats, sobretot amb les immunoglobulines, i necessitem donar que es doni més plasma. I és per això que el Banc de Sang, des de fa poc, ha decidit crear un repte, que en diem el repte d'or, en què volem triplicar les donacions de plasma en 3 anys. Per tant, necessitem que se'n parli molt, que la gent ho sàpiga. Nosaltres també hem d'arribar a més llocs. Ara mateix, a totes les donacions internes dels hospitals pots donar plasma. No a totes les campanyes, però sí a bastantes. I inclús hem fet inclús campanyes només de donació de plasma per intentar potenciar-ho com més puguem. Millor. Ens hem d'organitzar, és a dir, hem de planificar, notificar que volem fer una donació de sang o una donació de plasma, doctor? És a dir, resulta que ara passem just pel davant de l'Hospital Joan 23 o pel Sant Joan de Reus o el Verge de la Cinta de Tortosa. Tenim temps. Anem a fer una donació de sang, que fa falta, que ho he sentit que un parlaven a la ràdio. És tan fàcil com això? O convé que ens parem una miqueta a pensar, que ens calmem i que no siguem tan impulsius? A veure, és tan fàcil com això, però és tan fàcil com això. Podeu vindre a qualsevol hospital i si veniu a donar sang, us agafarem sempre que estiguem oberts, que no tots els dies estem oberts. Amb el plasma, en canvi, com que necessitem, tenim màquines i cada hora està ocupat una màquina, doncs solem demanar que se citi per hores, no? Que tu demanis hora, per la pàgina web ho pots fer, o pots demanar, sisplau, truca'm tal dia que et citis i ho maneguem per agafar-te la cita. Ara, és cert que si la màquina està lliure i tu vens i si la màquina està lliure puc donar plasma? Sí, sí, i tant, cap problema. Vull dir que també tenim donants de plasma espontanis, menys, però també existeixen. I ara citava tres hospitals. Són els tres hospitals del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre els que es pot fer aquesta donació o hi ha d'altres centres més enllà de les unitats mòbils o d'aquestes estades puntuals que es fan en els municipis? O sigui, els nostres tres centres fixes són l'Hospital Joan 23, l'Hospital Sant Joan de Reus i l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. I la resta ja són campanyes, campanyes que a vegades inclús també es fan als hospitals. Per exemple, l'Hospital del Vendrell a vegades en fem, a Santa Tecla, depèn de quin moment. Doctor, tothom pot donar sang? Perquè aquí també s'han de seguir uns requisits. Per molt que vulguem, potser ens diuen, ep, ara no és un bon moment, o vostè, com que no compleix uns paràmetres, malauradament,
tot i que en tingui moltes ganes, li hem de dir que no. Bé, efectivament. A veure, en principi, tothom que estigui sa, que tingui entre 18 i 70 anys i que pesi més de 50 quilos, a priori pot donar sang. Val? A partir d'aquí hi ha matisos. No? Els viatges, si has viatjat a països amb risc de malària, doncs has de tenir temps d'exclusió. Bé, podria entrar en molts i molts matisos, però la idea general és que a nosaltres ens agrada que la gent ens pregunti, puc donar? Si m'ha passat això, puc? Sí, sí, cap problema. O, mira, en aquest cas no, perquè ha passat això altre. Però, en general, si estàs sa i tens entre 18 i 70 anys i més de 50 quilos, tothom és benvingut. Doctor, dèiem que la setmana que ve, el dia 14, se celebra el Dia Mundial del Donant de Sang. Ens podem comparar? Catalunya es pot comparar amb d'altres regions del món pel que fa a aquestes donacions de sang? És a dir, estaríem dintre de la mitjana pel que fa a les donacions? Sí, sí. A veure, cada regió, en teoria, aconsegueix la sang que necessita. No? També és cert que tampoc fem més campanyes perquè la sang acabaria caducant. Tampoc interessa. O sigui, s'ha de ser, almenys amb la sang. L'altra cosa és amb el plasma. El plasma sí que té molt menys límit perquè no caduca amb tanta facilitat perquè es pot congelar. I aquí he de dir que anem bastant endarrere. Amb plasma sí que anem bastant endarrere. Amb sang, bàsicament, tenim el que necessitem. Val? Però insisteixo altre cop, tenim el que necessitem perquè la formigueta ha d'estar. Si no hi ha formigueta, no hi arribarem. Per tant, seguim necessitant que la gent vingui a donar sang constantment. No perquè digui que estem bé, no vol dir que no cal que vingui a donar sang a la gent, perquè si no, d'aquí dos mesos estarem pelats. No, no, doncs insistim en això, que podríem recuperar aquesta entrevista i d'aquí un parell de mesos la tornem a emetre. Serà d'aquestes reprogramacions que farem a l'estiu, ja en pot estar segur. D'aquesta manera farem pedagogia novament. Parlem dels grups sanguinis. Doctor, hi ha aquella màxima, no, que... Hi ha gent que utilitza de, jo puc rebre de tothom, però jo només puc donar sang en un perfil molt concret. Això és cert o estem davant d'aquelles llegendes urbanes que tots hem sentit a dir alguna vegada i, per tant, anem equivocats? És cert, no és cap llegenda urbana. Efectivament, hi ha el grup universal, que és el zero negatiu, que aquest és el que pot donar a tothom, però només pot rebre de si mateix, i és el que... El més buscat per donants de sang, perquè és aquella bossa de sang que farem servir en el pacient que hi hagi amb un accident de trànsit, no? Que no saps què té, però necessita sang ja, doncs li fiques el zero negatiu i així saps que no hi haurà cap problema. I en contraposició hi ha el grup AB, el AB positiu, que és al revés. És el que només pot donar a si mateix, però en canvi pot rebre de tothom. Però aquest grup a nosaltres ens agrada especialment, altre cop, pel plasma. Perquè el plasma, curiosament, els grups sanguinis són totalment invertits i el AB és el més buscat. Per tant, tot té cabuda en el banc de sang, siguis el grup sanguini que siguis. Per tant, aquí no s'hi val cap excusa per no fer acte de presència en aquestes donacions. A dia d'avui, doctor, hi ha algun grup sanguini que faci més falta? Allò que ja és grave... Crec que és molt cridaner quan a través de les xarxes socials veiem aquelles gràfiques que vostès elaboren, no? En què en forma, no sé si ara no recordo bé si de tub d'assaig o de proveta es pot veure el nivell en què es troben les reserves. Bé, fins fa 2-3 setmanes estaven baixats de A negatiu, però he de dir que ara actualment toco fusta, ara mateix no en tenim cap que estigui especialment baix. Però, bueno, altre cop el mateix que he dit abans, no? No podem estar mai tranquils, però ara mateix no hi ha cap grup que estigui patint. En aquest sentit, l'hem de conèixer, el nostre grup sanguini, quan anem a fer aquesta donació? O l'hem de conèixer ja de per si, el grup sanguini que tenim? Bueno, si fossis japonès, sí, perquè el grup sanguini és el seu horòscop. Però aquí, saber el teu grup sanguini no... Si vens a donar sang, és interessant que ho sàpigues, més que res perquè si ets un negatiu, segurament et trucarem més sovint. Però no, per un mateix no importa gaire quin grup sanguini siguis. Ara, per nosaltres sí. A nosaltres sí que ens interessa molt saber-ho, perquè les compatibilitats les hem de saber i hem de saber quina sang és compatible amb qui. Doctor, dèiem abans que des del Banc de Sang i Teixits de Catalunya, més enllà de la sang, gestiona, per exemple, també el plasma, parlava també dels donants de medula, parlava també de llet materna, precisament ara fa uns quants dies posàvem el focus en això també aquí al programa. Tenim aquest esperit, els catalans?
d'aportar el nostre granet de sorra quan realment se'ns brinda l'oportunitat? Què hi diu vostè? I ara ja, mirant-nos una miqueta més al Malic, i la gent del Camp de Tarragona, té aquest esperit altruista? Bueno, si ens posem amb el Camp de Tarragona, he de dir que, per exemple, les estadístiques de donació són més... En estadístiques de donants per població són més altes a Tarragona que a Barcelona, per exemple. O sigui, que no ens podem... Crec que podem estar contents. Podria dir que si hi ha algun que està més al límit és Girona, que Girona també són molt bons. Però si no, entre Girona i nosaltres som els que estem més com a més bons donants de sang. Sí, no ens podem queixar, que realment crec que tenim molt bons donants i molta gent compromesa amb nosaltres. Podem estar orgullosos, sí. Doncs abans posem aquesta medalla en altres mateixos. I em permetrà, doctor, que per acabar li comenti una notícia de la qual ahir érem coneixedors, que és que el Departament de Salut ha xifrat en 51 els trasplantaments fets en centres hospitalaris de la demarcació de Tarragona des de principi d'any. Durant el mateix període de l'any passat se'n van fer 28. Per tant, hi ha hagut molts més trasplantaments si ens comparem, doncs, amb el 2022. Suposo que des de l'àmbit sanitari, des de l'àmbit hospitalari, això és una xifra també per celebrar. Home, i tant. La veritat és que els números no ens podem queixar gens, tampoc. He de dir que també és un tema que no el portem nosaltres, eh? Per tant, no et podré informar gaire de com està el tema. Però és cert que m'ha arribat la informació i també podem estar orgullosos, i tant. Unes xifres que coneixíem precisament amb motiu del Dia Mundial del Donant d'Òrgans i que per proximitat avui que disposem d'aquest espai en col·laboració amb el Col·legi Oficial de Metges de Tarragona hem cregut convenient també de tocar, encara que sigui de refilojar a les acaballes. Fer una cosa, ja que venim ara d'eleccions, de campanya electoral, jo li deixo a vostè el seu minut d'or perquè faci una crida a tots els oients de Carrer Major, el programa en xarxa de les emissores del Camp de Tarragona, a sortir al carrer, a anar als hospitals, a fer aquestes donacions. Ben bé com si estigués en campanya, doctor. D'acord. Tarragonins, tarragonines, si us plau, us prego que vingueu a donar sang, a donar plasma, a donar medulls, a donar llet materna, perquè realment és necessari. Hi ha pacients que ho necessiten. Sense la vostra ajuda, hi ha pacients que podrien patir-ne les conseqüències i no anar bé les seves malalties. És per això que hem de ser responsables i intentar ajudar a tanta gent com puguem. Toca donar sang, perquè toca que la gent la pugui rebre. Gràcies. Ho ha fet molt bé, Deia fa molts anys l'eslògan que és amb una gota no n'hi ha prou. Sí, ara ha canviat... Amb una vegada no n'hi ha prou. Amb una vegada no n'hi ha prou. I ara hem canviat el lema, que és el que he dit al final, que ara el lema és toca donar, toca rebre. És el lema que tenim ara mateix. Albert Soleil, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets avui en directe al Carrer Major. Ha estat un plaer. Penso que l'hem entès a la perfecció. Ha fet servir un llenguatge molt planer. Agraïm que vingui també explicat tot d'aquesta manera des de l'àmbit sanitari, quan de vegades fem servir un lèxic que és una miqueta complicat a l'hora d'entendre. Gràcies per la seva visita i gràcies a l'hora també per encaixar amb humor aquesta recta final de l'espai. Gràcies a tothom. Que vagi molt bé.